la possibilitat de que un bus que fa tot el centre, totes les avingudes i que arriba fins a Fortí, que sigui gratuït, dona'm una alternativa real. Això farà que molta gent s'animi a agafar-lo per venir al centre a comprar. També és una mesura de recolzament, de suport al petit comerç, per venir a veure museus, per venir a aprendre alguna cosa, a dinar, a sopar, a passejar.